I després surto una mica del poble, allà a l'entrada, i veig Fruites Núria. Dic, va, cap a conèixer la Núria. I no la vaig conèixer. Ui! Hola! Mira, fruites aquí. Enciams. Sí, sí. Bledes. Vaig conèixer el seu home, en Pere. Pere! Perdona que t'ho digui, però et vaig conèixer pels pèls, Oi que sí? Pels pèls, Hola. Hola. Com anem? Com va? Mira, bé, estic treballant a mig gas, perquè jo era un home boig que treballava 16 hores diàries per la feina. M'encanta tant treballar, aquí m'hi sento tan a gust, tinc els treballadors que... Què vol dir mig gas? Perquè fa un mes que em van operar del cor i em van dir que m'agafés la vida més calma. Com us dieu, perdoneu? Pere. I penso agafar-me la vida, però t'ho juro, a mig gas. Anar a caminar, que el ventalló no ho havia descobert fins ara. Oh! I ara... O sigui, un moment, perdoneu. Treballàveu tant que sou d'aquí... No coneixia. I no coneixíeu ventalló? No, és la feina. T'ho juro, ara aquests 2 dies que he pogut caminar, que em deixen anar a caminar, he de votar pel poble... Escolta, home, això és un avís. Sí, i tant, i m'ho he agafat a peu de la lletra. Oh, escolta, toca, ja ho veuràs. Toca aquí. Què teniu aquí? Un aparell, que és com un mòbil. Es pot veure, I tant que es veu, i tant que es veu. I no em fa mal, m'agrada veure-ho per ensenyar... M'agrada veure-ho? Sí, perquè veus que s'acura. Oh! Sí. Aquí dins hi ha un mòbil. Aquí dins hi ha un mòbil. Sí. Ai, pobre. Hi ha un mòbil. Ja no hauré de posar aquí un mòbil, el deixaré a la butxaca, saps? Aquest m'avisarà que no tinc que treballar. Aquest mòbil... M'avisarà que no tinc que treballar tant. És la meva consciència. I dic, a veure, què passa en aquest poble? Un home que parla amb les pedres, una senyora que parla amb una escultura, i ara n'he conegut un que amb el mòbil parla molt més enllà. Vau veure allò, la llum al final del túnel? Sí. Jo vaig veure una llum blanca i que jo ja no hi era. Però vaig veure... Si ho teníeu claríssim que us moríeu. No, que jo moria, sí. I llavors vaig sentir com un tret, bum, un tiro així, i em van posar una careta i vaig veure 3 homes allà i una dona que em deien, està bé? Jo dic, sí, estic bé. Diu, és que l'hem hagut de posar una descàrrega perquè... Us en veu de reanimar amb les plaques. Se li parava el cor. I ara esteu content? Molt. Estic feliç, però feliç, perquè si he viscut 4, n'he viscut 3, me'n queda un. De què us en queden? Si la vida són 4 dies, n'he viscut 3 i me'n queda un. I aquest un com el voleu viure? Aquest un el vull viure feliç, al costat de la meva dona, dels meus treballadors, però al costat, no davant. Ara et sap greu de no haver-los fet cas? Molt, sí, em sap greu, però espero rectificar i fer-los cas ara. A vegades t'ha de passar una cosa forta. Burros, els homes. Burros. Sí. Són burros tots. Sí, jo per mi sí. Ben pensat, hagués preferit 2 i 2, que no 3 i 1. Clar, dels 4 dius 2 i 2. 2 viure d'una manera... I no deixar-me només l'un, Exacte. Sí, però mira. I en Pere em va explicar una cosa que em va agradar molt. Perquè ell em diu que va dedicar l'empresa a la dona, a la Núria. Ja et veig, Núria? Fruites Núria. Però, en canvi, va estar 40 anys només pensant en l'empresa. I molt poquet amb ella. Tanta fruita, Pere? Escolta'm, ara que us veig tots dos aquí, agafa la teva mitja taronja i escorre-la al màxim i aprofiteu al màxim, feu una macedònia tots dos, i gaudiu moltíssim, sí? I d'aquests 4 dies que 3 t'has passat treballant, doncs aquest us queda que gaudiu tots dos al màxim. Escolta'm, Pere, tu em vas dir que volies anar-hi a les Roques del Tit, que feia 40 anys que no hi anaves. Anna, porta-li. Però el mes de juliol, Ara no. No, ara no me'l fotis a l'aigua, en Pere, Perquè el trucaries al mòbil i diria el número marcado ja no existe. Maco. Hola, mira'l. Ai, que és maco. Hola. Hola. Bon dia. Bon dia. Ei. Bon dia. Hola, com anem? Hola, com anem? On encara n'hi ha un altre allà? Espera. Un moment, mira. La mare és molt important, No, encara no surt... Bé, passa. No, vinga. Ara hi s'obliga, ja està. Un moment, hi ha més gent aquí? No. Sortiu tots? Ja hem plegat. Han vingut els de la carnisseria Roca? Mira'ls. Hola, tots 4 aquí, Vaig entrar allà a la carnisseria i no hi veig cap client, 4 dependents, tu.
de 1825, aquí ja hi havia una carnisseria. Aquí, mira. O sigui, perdoneu-me, aquesta deu ser de les carnisseries més antigues de Catalunya. Sí, és la més antiga de Catalunya. La més antiga? Sí. D'on ets tu, Imma? De l'Escala. De l'Escala. I vas casar amb un de Ventalló? Perquè era un hereu. Perquè era un hereu. Pensaves que tu, a veure, fa 40 anys m'han fotut un fart de treballar, Clar. que valia més que m'hagués creat un que no hagués sigut hereu. Què, Ventalló? Molt bé, molt bé. Sí, clar, què has de dir, no? Jo venia de l'Escala, que ja començava a haver-hi turisme, Clar, l'Escala és molt més... Era una altra cosa. Clar. I aquí era un poble molt tancat. Vull dir, un poble... El minifalda, li deien... Aquí, en el meu mare li deien... Oi, t'ensenya les calces aquí, que s'ha jupit a agafar. Quan ella va venir aquí, de l'Escala anava amb minifalda. Sí, anava a la botiga, anava a comprar així. Encara no era aquí, que ja li venien a dir la seva àvia. Sí. La jove, de cal que no s'ensenya el cul allà a les calces. Que tu venies... Saps què vaig fer? No ho sé. Me vaig posar la minifalda més curta. Clar, perquè ho diguessin més. Per d'això, els meus. No vols un plat, aquí en tens dos. Aquí tens dos. Clar. Sí, senyora. Clar que sí. L'Imma va venir aquí fa 40 anys, tenia 22 anyets. Mira, l'edat de l'Anna. L'edat que tot és uah. Escolta'm, Pere, tu te la vas perdre, l'arribada de l'Imma, perquè estava sempre treballant. Hola. Què tal per aquí, Ventalló? Bé. Bé? Sí. Sí? S'hi viu bé, aquí? Sí. A l'Escala hi aneu al mar, a banyar-vos? Sí, a vegades. Sí? Sí. A on hi ha una tonyina? A l'Escala hi ha una tonyina? Bueno, sí. Dels nens grans. Però clar, a l'Escala hi ha mar i tonyines ja n'hi ha, no? Sí, però més gran. Una tonyina molt gran? I on és de l'Escala? Al port? Sí. I per què no marxa aquesta tonyina? No ho entenc. Perquè li donen de menjar. Està molt ben cuidada. Clar. Està molt ben cuidada. I està bé? Sí. No se'n volen anar? No se'n volen anar? Han vingut els nens de l'escola? Mira'ls. Hola. Els nens de l'escola que van a l'Escala. Us agrada anar a tirar sardines a la tonyina? Quin negoci que tenen muntat allà, On té la tonyina, aquesta gegantina? No hi és aquí, ara. Oh! Mira, allà baix! Ja ve! Mira! Fa 2 metres de llargada. I've come so far. I've spied the ground. I've seen the air. Escolti'm, perdó, on té la tonyina, aquesta gegantina? Aquí, On? I've even aquí es passeja, mira allà on hi ha aquesta gent, Sí. es passeja per aquí, però li teniu que donar menjar. Li hem de donar menjar? Se li ha de donar menjar? Sardines, sí. Però no porto pas de menjar. Tens que agafar €1 i pico i anar a la màquina. És aquest... Ah, sí? Sí. Mira. No, és una màquina de begudes normal, però hi han posat paquets de sardines. Quin business! Jo que em vaig veure una màquina expenedora de sardines, dic, aquest sí que irradia felicitat. Vinga, pam. Un paquet de sardines per la tonyina. Sí, senyor. Quina atracció, Sí, i els diumenges està ple. Els diumenges està ple de gent, aquí. Diumenge està ple de gent. No hi és aquí, ara. Com han canviat els temps. Abans venien aquí a veure una noia de l'Escala amb una faldilla molt curta i ara aneu a l'Escala a veure una tonyina molt llarga. O sigui, abans veniu aquí a veure carn i ara aneu allà a veure peix. Està bé. Sardinetes. Sardinetes. Va, mira, venen gavians. No, vosaltres no. Oh, mira allà baix. Ja ve. Mira. Mira-lo. I es veu, Allò, dic, si sembla un tauró. S'anava acostant, allò, tan. Aquesta és fàcil, senyora Lola, també? Pel piano. Són 2 notes, només. Mira! Ei! Mira com menja, mira. Ah, mira, ei, tu no! És per la tonyina, mira aquí. Mira. Mira, dona'm la càmera, a veure si la veiem. És a dins de l'aigua. O sigui, els de l'Escala, molt de temps fardant d'un peix així petit, que és l'anxova, i ara farden d'un així gros.